Hola, bon dia. Què tal esteu? Avui és dissabte i estem en Oxford Street, veiem del seu fa no res, i l'Aia està mirant tendes a tope i hem de creuar el carrer perquè el metro està aquí al costat. A on anem? Pues anem més o menos a lo que seria la fira de mostres d'ací de Londres, que és l'Olympia. Anem a veure què tal. Hem vingut, estem ara mateix, bueno, anem a fer ara la cua per entrar en la convenció de drags. És molt guai, mai he vingut a una cosa així, ni, no sé. Este cada setmana se celebra en Londres la Drag World UK. Aleshores hem vingut per a veure com està la cosa. Bueno, Laia, tonta, ¿qué nos acaba de pasar? Pues que de verdad soy una picada. Acabem de veure, soy una privada. S'ha fet una foto en ella que la vaig a posar ara mateixa. Us ha preguntat si sabien com aconseguir meet and greets. Sí, molt maja. I ha vingut i mos diu que ja si se'n va a l'apartament a dormir. Superguai. Porque aquí no me conocen tanto, estoy en Londres. Es que está súper guay. Estem passejant per un barrio, no sé, que les cases són súper xules y me encantan estas Barrio. casas. Barrio. Me encantan estas casas en plan aixina. Per cert. Important. Veritat que l'Aia hauria d'obrir-se un canal de YouTube? Ai, sabeu què? Que estic mirant Instagram quan estem en casa i això, i ahir un altre, i l'altre dia vaig trobar un altre, i en plan, tot el món està en Londres, molta gent de com sona l'ESO i d'altres campaments que vaig i tal, estan tots en Londres i és molt bo! Estem ara en els Kyoto Gardens, els jardins de Kyoto, així al Holland Park, espectacular, relaxant, la cascada, la natura. Esta és la història de la gent dels cantons. Vosaltres direu, qui és la gent dels cantons? Laia, qui és la gent dels cantons? Pues la gent dels cantons és una gent que és que cada cantó que facem fiquen unes... Bueno, són... A partir de les 4 o 4 i algo, els cantons d'alguns determinats carrers comencen a plenar-se de gent en tratge, allí parar, prenent Estàs dient que algo. ho explicarà jo? Ah, vale. En les cantons normalment solen haver bars, mira, ahí davant crec que n'hi ha un. Fiquen una cinta, en plan, és una sèrie normal, en plan, és estreta. Però fiquen una cinta com al final, antes de que vaig a la carretera, la gent se fica en la acera i tu no pots passar per la acera perquè forma part del bar. I entonces ahí la gent supernuda, en trajes, molt nuda, se fica a veure. S'ho passen bé. No sé. Que guai! Se van a entrar per veure l'Air Shop, of course. I estem cruzant per ací
així i està tota la gent com en plan de pícnic. Sí, és molt cookie, veritat? És molt cookie. Mira, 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 mira. I este és l'escenari de la botella dels horrors. Little Shop of Horrors. Oh my god. Tu has vist això? Quina barbaritat, Laia, què tal? És una passada. brutal. Increïble, increïble, estem flipant. És brutal. A més, una festa en tot el públic. A més, hem començat el dia en Drag World UK I l'hem acabat en Drag Total, increïble, meravellós. molt Uau! brutal.